què vols que et digui? M'agrada el foie i m'agraden els bistecs, i jo no em considero un salvatge, jo em considero una persona civilitzada dintre de lo que cap. Dintre de lo que cap. I entenc que la immensa majoria de la gent d'aquí pensen, com jo, una altra cosa és que es vulguin netejar la consciència i dir, escolta'm, no, saps què? Jo ja sé que el que fem amb els animals està molt mal fet, hem de fer alguna cosa. Què fem? Ens carreguem els toros, que a més és espanyol, ens ho carregarem i així ja estarem la mar de bé. I l'endemà, doncs, escolta'm, ja no pensarem mai més en tot això, ara això sí, seguirem menjant carn, seguirem anant a menjar foie, irem a pescar, amb mort o sense mort, si hem de matar el senglar, matarem el senglar, i si hem de caçar 60.000 coloms amb incentius pagats per l'Ajuntament de Barcelona perquè es veu que ens sobren, doncs, escolta'm, també anirem a caçar i que ens donguin €1 per colom, però ja haurem prohibit els toros i ja estarà. No, escolti'm, vostè, igual que jo, és còmplice del maltractament de tants i tants animals, de tots, que fem servir els humans. Vostè és còmplice igual. I no miri cap a un altre costat. Ja dic, que ho volen prohibir? Home, que ho prohibeixin. Ara no serà millor la societat catalana per haver prohibit els toros, això segur, El que passa que amb el foie és allò de ojos que no ven, corazón que no siente, no? Suposo. Efectivament, és que és aquesta. El pedo de la qüestió, com dirien els mexicans, és aquest. És mirar cap a un altre costat. Escolta, mirem les coses de cara, home, mirem les coses de cara, que no passa res, que, escolta'm, siguem conscients de quin és el nostre paper en el món i quina és la nostra relació amb els animals. Insisteixo, jo farien els nens els toros, allà veurien el que és una relació de molta paritat entre els humans i els animals i que, a més els faria recordar que el que fem els humans des que naixem i des de la història, quan encara no hi havia humans, hi havia bactèries, i el primer que van fer, doncs, tot el rato estem lluitant contra els elements. I el que fa la tauromàquia és recordar-nos això, quin és el nostre paper i la nostra condició de lluitar contra... lluitar o intentar-nos adaptar en aquest medi i utilitzar tot el que podem per sobreviure. I el que fa la tauromàquia, en essència, és això, és recordar-nos això i lluitar contra el pas del temps, amb la vida en joc, amb una litúrgia molt... amb una litúrgia religiosa, en un espai sagrat. Tot això és el que ens recorda la tauromàquia. I, esclar, aquest món que vivim és un món, bé, de plàstic, on, ja et dic, és molt maco, no?, menjar-se una hamburguesa per no pensar d'on t'ha vingut, etcètera. Vostè parlava abans del nacionalisme, d'aquesta relació entre Catalunya i Espanya, tan i tan comentada, i no només amb el món dels toros. Catalunya és taurina, però els taurins estan a l'ombra? I no entengui l'ombra com l'ombra de la plaça de toros, Estan a l'ombra? Sí, home, esclar. Aquí... És més taurina, però, del que ens podem arribar a imaginar en places com la d'Olot, fa uns anys, Vic... Naturalment que sí, naturalment que sí. La història dels toros és tan antiga a Catalunya com a Espanya. Vamos, això és així. Aquí hi ha toros de tota la vida. Que és veritat que això ha anat a menys. És veritat que ha anat a menys. Aquí, escolta'm, als anys 60, Barcelona era la capital que donava més toros de tot el món. De tot el món. Després què va passar? Doncs bé, que amb l'arribada dels 600 i la segona residència i la diversificació de l'oferta d'oci, tot això va canviar i, en fi, va anar més a la baixa, però es va seguir mantenint, etc. Què passa? Passa que a partir dels anys 80 doncs aquí es dissenya un model de país, hi ha algú que mana, que té un somni, que diu Catalunya és així, no? I diu, bé, el que entri en aquest marc serà Catalunya, i el que no entri en aquest marc, doncs ja no. I els toros es van quedar fora, d'això, per raons estrictament identitàries. Això és així. O sigui, aquí no es volia saber res d'això perquè era una cosa que ens remetia a la barbària espanyola de l'Espanya, de la pandereta, etc. Obviant la tremenda història taurina de Catalunya, que ha tingut tremenda, el significat de la plaça de Barcelona que va posar en figura del toreig des de Lagartijo, a Manolete, a Chamaco, a Ordóñez, a tants altres toreros. Doncs tot això se'n va anar a Norris i es va decidir que d'això no se'n parlava. Això no feia part de la nostra cultura. Que aquí ens dedicaríem a tocar la gralla i ens dedicaríem a recuperar el país a través dels diables i els capgrossos i que, escolta'm, amb una mica de sort acabaríem tots portant barretina i seríem molt feliços. Doncs bé, és evident que hem hagut de viure a l'ombra, en la semiclandestinitat. Se'ns ha intentat suprimir des de l'any 80. Des de l'any 80 que hi ha iniciatives al Parlament de Catalunya. L'any 88 en va entrar una iniciativa que proposava un senyor que es diu Oriol Amorós, avui un alt càrrec de l'administració catalana, responsable d'immigració, em sembla. Aquest senyor era el segon del senyor Portabella quan era director del Zoo de Barcelona.
del Zoo de Barcelona, insisteixo, una ignomínia i una indecència que estigui com està. Bé, doncs aquest senyor Amorós, a l'any em sembla que era 80 i pico o 90, va portar una proposició al Parlament per prohibir els toros dient que deia, literalment, quasi, que els senyors que els agraden els toros també eren susceptibles de maltractar senyores, de maltractar immigrants i de maltractar nens. Això està escrit. I això va entrar al Parlament. I ningú va demanar explicacions. Això va entrar alegrement al Parlament perquè un senyor doncs, se li va ocórrer que això era així i citava un informe del qual mai més se n'ha tingut notícia perquè ni existia el de l'informe, entens? I això, esclar, aquesta mena d'atacs constants, aquesta gota malaia que ha anat caient a sobre, ens ha anat marginant i això és un fet evident. Els nens petits de 14 anys no poden anar als toros, ni de 16 si no van acompanyats dels seus pares. Clar, jo hi anava amb el meu avi, això ja no ho puc fer jo ni amb el meu fill, ni les meves filles. Això està prohibit, però el problema no és aquest. El problema és que a dia d'avui un xaval de 15 anys ja no sap ni que hi ha toros a Barcelona, ni en què consisteix això, ni quina ha sigut la història d'aquest país, ni sap res. D'això per què? Doncs perquè s'ha mantingut absolutament ignorat i aïllat volgudament perquè hi va haver uns senyors il·luminats que van decidir que el país era com ells pensaven, no com era realment. Perquè els hi agradi o no, això encara està funcionant. Vull dir, aquí ja et dic, el dia 18 de juliol, quan vingui el José Tomàs, a veure què duren les entrades quan es posin a la venda. Duraran 2 hores. Ara, no tinguis por que ningú, ni a TV3, ni al 33, ni a BTV, ni enlloc, ningú ni en farà una crònica, ni ningú en parlarà, ningú en dirà res. Per què? Doncs perquè tàcitament està prohibit. Aquesta és la realitat d'aquest país nostre. Vull dir que el que demostra és una mena de malaltia important, no? Anem acabant l'entrevista. Tinc algunes curiositats sobre el món dels toros, deixant a banda ja el tema que parlàvem ara. El president de la plaça que decideix amb les orelles, amb el mocador, si són les orelles o és el rabo, no? El que dèiem abans d'aquest llenguatge, que també en podem parlar una estoneta. Qui és? Qui el designa? Qui decideix qui és? Això fa part del reglament. Hi ha un reglament, com dic, això està molt reglamentat, les competències són de les comunitats autònomes. En aquest cas, el president de la plaça de Barcelona, fins fa uns anys era un policia, ara ja no, ara ja és un representant de l'afició, que en diuen, no? Nomenat per la Direcció General del Joc i l'Espectacle, que té un assessor taurí, diguéssim, un senyor que ha sigut extorero o alguna cosa així. I hi ha una qüestió aquí que és el que ens falta, una mica no o molt, i és que els toros passin a formar part del Ministeri de Cultura. Estan depenent del Ministeri de l'Interior a Espanya i del Departament de Governació, no? Això tampoc s'entén, no? A aquestes altures, no? Una cosa que tothom ha reconegut, que sobretot és un fet cultural, agradi o no és un fet cultural, doncs cony, per què no passa cultura i això funciona d'una altra manera? És evident que hi ha d'haver un president, hi ha d'haver un senyor que atorgui les orelles perquè les demana el públic, que això no ho perdem de vista. És l'espectacle més democràtic que hi ha. A mi m'agradaria veure en un concert un senyor que fa una nota malament i que el comencen a xiular, Vas que hi ha un rifirrafe entre la persona que ha d'ensenyar el mocador i el públic que vol una mica més, i aquell diu no. Sí. És que això és així, l'autoritat és la que mana, però el públic és el que tradicionalment, i sempre ha sigut així, i ha de ser així, és el que reclama pel torero el premi o el que li diu, escolti'm, no, res d'orelles, aquest senyor no ho ha fet bé encara que vostè li volia donar l'orella, no, de cap manera, no? És molt cruel, això és molt dur per l'artista, però bueno, això és així, no? Jo dic que és l'espectacle més democràtic que hi ha, i el sol fet que sigui rodó no hi ha només un punt de vista. Escolta'm, tothom ho veu diferent, i tothom té dret a opinar, i tothom té dret a posar-se amb el president i dir, escolti'm, faci el favor vostè de no ser tan generós, no li havia de donar 2 orelles, no, amb una n'hi havia prou. O doni-li l'orella, sisplau, doni-li l'orella, i el president allà, sèrio, que no ho veig. Va així, això. José Tomàs mai ha actuat a la Maestranza? Mai ha actorejat a la Maestranza? Sí, home, sí.